Bones, han passat ja 100 dies des que hem entrat a govern aquí al municipi de Roses. Referent a les meves àrees, jo porto joventut i porto esport. Referent a esport, la primera cosa que vaig fer i que considero que va ser molt important és apropar-me a les entitats esportistes, parlar amb els clubs, entitats, no només els grans clubs, sinó també els individuals, per saber de primera mà quines eren les necessitats i les mancances. Poder fer un canvi positiu, sobretot positiu. Ara mateix el que m'agradaria fer és engegar una campanya per treballar els valors, perquè considero que l'esport és una gran eina de transformació social. Per tant, l'esport pot fer i pot ser l'eina de cohesió social i d'integració social en el nostre municipi, treballant la interculturalitat i treballant dintre d'un llenguatge multicultural. Referent a joventut, hem intentat fins ara posar en marxa la nova web del CAR perquè el jove se senti més proper de les instal·lacions. Per una altra banda, la primera cosa que vaig fer tan punt vaig entrar és començar a recuperar la figura del tècnic de joventut, una figura que és molt important per poder desenvolupar polítiques de joventut coherents. I acabant farem una xerrada de beques universitàries i no universitàries pel jovent. Considero que l'administració és la primera entitat que ha d'estar a prop i al costat del jove per saber sobretot quina és la realitat. L'empoderament juvenil és molt important, els hem d'escoltar i ells s'han de sentir partícip i centre de tota la nostra societat.